Què vol dir l'organització autònoma dels i les comunistes? Sobre quins eixos pensarem la societat que volem? Amb quin subjecte emancipador farem la revolució al segle XXI? Organització, estratègia, subjecte. Com diu Mario Tronti a les pàgines del quadern, després de la borratxera postmoderna, tornen els problemes clàssics. Tots aquests debats que els i les comunistes porten plantejant-se com a mínim des de la Tercera Internacional amb l'ús del potent aparell teòric marxista. Entomant aquest repte, des de Catarsi van decidir publicar el quadern Catarsi, el comunisme que vindrà. Un recull d'entrevistes i conferències de la Conferència di Roma sul Comunismo, que va tenir lloc al gener de l'any 2017 a Roma. Una conferència que recollia l'herència d'aquelles celebrades a Londres, Berlín, Nova York i Seül, i on diversos pensadors i pensadores de talla internacional es reunien per debatre i plantejar quins eren aquells debats que l'esquerra havia d'entomar per poder-se resituar i poder pensar a l'ofensiva. Tot plegat, aprenent i fent balanç de les seves experiències prèvies del segle XX i d'inicis dels nous esdeveniments que s'havien donat durant el segle XXI. Per tant, és, doncs, voluntat de Catarsi Magazine de fer transcendir tots aquests debats, perquè no quedin tancats en una sola conferència ni en cercles acadèmics, sinó que es puguin situar en el cor de cada una de les lluites i en cada comunitat nacional on hi ha comunistes que estan bregant cada dia per fer de l'emancipació humana un objectiu viable i urgent. L'edició d'aquest quadern, doncs, és solidària amb la funció de la revista, que no és altra que acostar el pensament crític i reflexionar des de la tradició socialista, no pensada com un corpus teòric i rígid, sinó com una tradició oberta, crítica i en constant evolució, amb un fort ancoratge amb els valors propis del que són la llibertat i la igualtat humanes. En el quadern trobareu 8 reflexions, 8 aportacions de 8 pensadores, que entre totes ens permeten reflexionar sobre tots aquests eixos i plantejar la idea de la revolució en el segle XXI. La conferència que hem subtitulat a continuació és la que va realitzar el filòsof eslovè Slavoj Žižek i que trobareu en el quadern sota el títol Només un nou comunisme pot salvar-nos. I en aquesta conferència Žižek fa, com més gala de la seva particular irreverència, i planteja una esmena a la idea de comunisme i fa especialment una crítica al que havien sigut aquells elements que havien dominat el debat d'esquerres o els moviments socials, almenys fins a l'esclat de la crisi del 2008. Uns plantejaments que el que feien era situar en primera línia els grans esdeveniments, els grans esdeveniments vitalistes, i deixaven relegat en un altre calaix, a un altre espai, el que era el debat organitzatiu, el debat estratègic. I aquí Žižek el que fa és plantejar la necessitat d'un comunisme pel dia després. O sigui, el fet de que després de la gran manifestació, després del gran esdeveniment del 15M, després de l'1 d'octubre, què és el que hi ha? Què és el que ens permet continuar la lluita? Què és el que ens permet edificar? D'alguna manera, un comunisme que estigui amarat de quotidianitat. I d'alguna manera això és una cosa que ja trobem en Gramsci i que trobem en pensadors també a casa nostra durant els anys 70 i els 80, com és el cas de Manuel Sacristán. Per tant, espero que la conferència us faci reflexionar i aporti alguns elements interessants per les necessitats actuals dels moviments. Sense més, acabar agraint a RAN la seva invitació, el fet que ens hagin ofert poder difondre aquest contingut en aquest format i incentivar la necessitat de la formació, del pensament polític, que és meravellós que una organització s'ho plantegi de forma tan rigorosa. I esperem que tot el que publiquem, tot el que fem des de Catarsi, ho trobeu tan útil com nosaltres il·lusionant publicar-ho. Així que moltíssimes gràcies, gaudiu-la i salut.